Començo, si m'ho permeteu, també com amb una petita... perquè el Dani ha citat els nuevos espanyoles i jo m'he recordat que aquests dies hi ha nuevos espanyoles que ho estan passant molt malament i, per tant, una abraçada molt forta a tots els veneçolans que viuen a Catalunya i tota la nostra solidaritat amb el poble de Venezuela. Presidente, secretària general, president de Barcelona, portaveu, presidents provincials, alcaldes, sobretot alcaldes. Un informe de gestió del secretari general acostuma a explicar les activitats que s'han dut a terme en el partit des de l'anterior congrés. Han passat gairebé 8 anys des de l'anterior congrés, per un costat, i per un altre costat el temps és extraordinàriament limitat. Per tant, intentaré explicar el compte de resultats que jo crec que explica molt bé quina és la situació per la que hem travessat i la situació en la que ens trobem ara. I podem distingir perfectament dos períodes, un de resistència fins a les eleccions municipals del 2023 i un altre període de recuperació i de projecció de futur, que és des de les municipals fins al moment en què vivim ara. La situació del partit a la primera etapa va ser molt crítica. La representació política que teníem a Catalunya era impròpia del Partit Popular, impròpia d'un partit de govern, que és el que som. Al març de 2021, el president Alejandro Fernández em va encomanar la secretaria general. No sé si perquè volia acabar de rematar o perquè confiava en mi, però em va fer aquest encàrrec. I el primer que vam parlar i que li vaig explicar era que com a primer objectiu i objectiu estratègic havia de ser recuperar la implantació territorial fixant la vista a les municipals del 2023. Només quedaven 2 anys i hi havia molta feina per fer. Recuperar muscle territorial era imprescindible per recuperar una posició rellevant a Catalunya. No només per les eleccions municipals, sinó també per les autonòmiques, per les generals i per les europees que vindrien a continuació. En poques setmanes vam renovar les estructures provincials per impulsar la presentació de candidatures municipals, amb el hàndicap de la dèbil representació que teníem el 2019. Només 66 regidors a tota Catalunya, però 23, de 66, 23 estaven a Castelldefels, a Badalona i a Pontons. I a Pontons, on teníem l'alcaldia. De manera que es va haver de fer un esforç important, representació només a 36 municipis. Tot i així, el 2023 van aconseguir presentar, gràcies a l'esforç de les provincials, 226 candidatures. Més del 90% de la població catalana tenia a la seva disposició una papereta del Partit Popular. El resultat el van multiplicar per 3, 196 regidors, 4 majories absolutes, i gràcies a aquests resultats tenim 4 alcaldies en aquest moment i que jo vull ressaltar perquè després els alcaldes es queixen que, escolta, no parlen de nosaltres. Sí, estem molt orgullosos dels alcaldes que tenim. De Xavier García Albiol a Badalona, del Manu Reyes a Castelldefels, de Josep Tutusaus a Pontons i de la Núria Carreras a Monistrol de Montserrat, que em sembla que ja ha aparcat i que, per tant, també convé recordar-la perquè sovint ens en oblidem. Sense temps de respirar, després d'aquelles municipals, l'endemà al matí, Pedro Sánchez convocava eleccions generals. Tot un repte. Teníem 2 diputats al Congrés i no només havíem de materialitzar la recuperació, sinó també contribuir a dur el nostre candidat, Alberto Núñez Feijóo, a la presidència del govern d'Espanya. Com a les municipals, vam triplicar els resultats, 6 diputats, però amb un sabor agredolç. A Girona ens van faltar poc més de 200 vots per aconseguir el diputat i a Lleida poc més de 2.000. I alguna cosa hagués canviat aconseguint aquests diputats. I encara que vam guanyar les eleccions a Espanya, Pedro Sánchez es va enroscar sense escrúpols a la Moncloa. Següent parada, les europees, però s'anticipen les catalanes. Veníem de les eleccions del 2017 amb 4 diputats i del 2021 amb 3. La implicació de tot el partit a Catalunya, però també de la direcció nacional, amb el president Feijóo al capdavant, ens va dur a un magnífic resultat. 15 diputats, amb unes candidatures encapçalades pel president Alejandro Fernández.
Aquesta vegada era multiplicar per 5 la representació que teníem, passant de ser 8a força política a ser la 4a, menys a treure el cap perquè volem més. Tanquem el cicle electoral amb les eleccions europees, amb una motivació extra. La cap de llista és una companya del PP de Catalunya, la Dolors Montserrat, i vam passar del 5,1% a l'any 2019 al 13,8% al 2024, i per tant vam contribuir una miqueta a fer del Partit Popular Europeu el primer partit d'Europa. Tots aquests resultats han estat possibles gràcies a la unitat i a l'esforç de tots vosaltres i de cadascú dels militants i simpatitzants de cadascú dels pobles i ciutats de Catalunya. Però volem més. Volem més candidatures, volem més regidors, volem més alcaldes, volem més diputats al Parlament per ser determinants i volem més diputats al Congrés per dur Alberto Núñez Feijóo a la presidència del govern, que avui ja és una necessitat imprescindible i d'higiene democràtica i per desenroscar la corrupció instal·lada a la Moncloa. Hi ha una segona vessant de la compta de resultats, la més materialista, l'econòmica, la monetària. A ningú s'escapa que la debilitat de la representació institucional té una altra conseqüència, que és l'escassetat de recursos, i aquesta escassetat també té les seves conseqüències. A les primeres setmanes d'assumir la secretaria general, junt amb algun altre secretari general provincial, el de Barcelona, vam haver d'anar a firmar crèdits. Les dificultats econòmiques van tenir també com a conseqüència més sagnant la reorganització del personal. Assumir acomiadaments en grups institucionals i de personal propi a la seu. A tots ells els vull demanar disculpes. No hi havia res de personal amb aquelles accions, amb aquells acomiadaments, però aquestes decisions eren necessàries per garantir la continuïtat del projecte. I gràcies a aquelles mesures avui tenim unes comptes sanejades. Teníem dificultats per assumir les quotes de la hipoteca de la seu. Ens van haver de dur a posar-la en venda. Fins i tot alguns mitjans feien xiu-xiu amb el tema de la venda i quasi se n'enreien una mica. Però afortunadament vam trobar la tecla adequada per renegociar la hipoteca i sortejar la venda de la seu. És una persona que ens acompanya avui aquí, que ens va ensenyar quina era la tecla que calia tocar per fer aquella acció, i li vull agrair. Però hi ha altres conseqüències més anecdòtiques, menys importants, però il·lustratives de la situació per la que passàvem. No podíem assumir reparacions a la seu, la climatització, no teníem climatització. Cada mes repassàvem les factures de la llum per veure si podíem retallar la factura de la llum. Canviar bombetes o reparar interruptors i endolls passava a ser també una competència del secretari general. Aquesta situació es va allargar fins a les eleccions autonòmiques de 2024. I ara em permetreu que us expliqui una petita frivolitat. Amb alguns ja us l'he explicada en privat. Avui ho explico públicament. La nit electoral, tots els que ens acompanyàveu precisament en aquest mateix hotel, us alegràveu dels diputats que anàvem sumant, 10, 11, 12. El gerent, que també ens acompanya avui aquí, i jo comptàvem diners. A les poques setmanes vam poder liquidar els crèdits i abordar les reparacions i reformes que no havíem pogut fer. La pròpia seu, les instal·lacions, tornar a ajudar econòmicament a les províncies, tornar a recuperar personal, per recuperar la normalitat de funcionament del partit. I tornem a començar. En menys d'un any hi tornaran a haver eleccions municipals. Menys d'un any, tingueu-ho present. I més aviat que tard, hi haurà eleccions generals, encara que a Sánchez això li costi. El partit està activat pel que es presenti. Les províncies porten mesos ja treballant al territori amb nous objectius per presentar més candidatures municipals i obtenir millors resultats, més regidors i més alcaldes. És la nostra implantació territorial el que ens diferencia d'alguns adversaris, és el que ens dona força i és el que ens dona resiliència. I ens diferencia de projectes polítics unipersonals que s'atrevien a dir-nos que teníem que dissoldre'ns per engreixar el seu ego. No els busqueu, no els trobareu. Els que s'han dissolt són ells. I acabo donant gràcies.
I és el moment, no arriscat, sinó que segur que quedaré malament, perquè segur que em deixaré gent. Però vull donar gràcies especialment al personal de la Seu i per exemplificar-ho vull donar les gràcies a les persones que van aguantar les dues etapes, és a dir, la crítica i la posterior. La Eli, actual gerenta, la Macarena i la Encarna. Les tres han passat de tot junts. I a premsa també la Betina. Sense el personal de la Seu no seria possible, per exemple, fer el congrés que estem fent avui. El personal de la Seu s'hi ha deixat molts de vosaltres, molts càrrecs responsables, però sobretot el personal de la Seu és el que ha empès més aquest tema. Finalment, també agrair a les diferents persones que han anat passant per la Direcció Nacional, que han passat diversos equips, però en definitiva potser n'hi ha una, i sé que l'antic gerent de Catalunya, el Ferran, li traslladarà, que és la directora financera del partit, perquè quan patíem el que patíem ens va ajudar. Poc o molt, però ens va ajudar. Es van passar moltes hores discutint i debatent la situació del Partit Popular de Catalunya, però sempre ens va escoltar i en la mesura del possible sempre ens va ajudar. Per tant, moltes gràcies a totes les persones que heu fet possible que haguem superat aquella situació i avui estiguem en unes condicions immillorables per rellançar el Partit Popular i per anar més. I fins aquí la meva feina com a secretari general. I a partir d'aquí jo no em despedeixo. Jo continuaré treballant fent el que vosaltres decidiu i allà on vosaltres decidiu. Aquest mes ha fet 44 anys que jo vaig començar treballant en aquest moment per Aliança Popular enganxant cartells a la nit. Doncs el que faci falta estic disposat a fer. Moltes gràcies i fins aviat.